aquesta protesta social, com és normal, està vertebrada i animada pel món del treball, pel sindicalisme, però suposa realment una resposta molt àmplia de la societat civil. Nosaltres voldríem cridar l'atenció sobre la varietat de col·lectius i sectors socials que estan sortint avui al carrer, realment molt àmplia, des del moviment veïnal, per descomptat, fins a tot tipus de plataformes en defensa dels serveis públics, de la sanitat, de l'educació, pares i mares de família, veureu moltes criatures, hi hauran representants de ONGs, representants de tots els sectors, de pensionistes, de tots els sectors que es veuen colpits i que es veuen maltractats per les polítiques d'austeritat. Aquesta presència variada i molt plural de la societat civil cal interpretar-la no només com una expressió de l'amplitud del malestar que estan generant aquestes polítiques d'austeritat i aquests pressupostos que avui contestem al carrer, sinó també de la possibilitat d'alternatives i d'altres polítiques públiques que puguin donar i imprimir un gir a aquesta situació. Tots els col·lectius que estan aquí estan treballant i estan representant altres polítiques possibles. Avui la societat catalana vol dir prou aquestes polítiques de retallades, aquestes polítiques que ens detreuen drets un dia sí i un altre també. Vol dir prou a uns pressupostos de la Generalitat que el que fan és continuar i aprofundir les retallades. Vol dir prou a una reforma de les pensions que no cal. Tenim un sistema plenament viable i que el que vol en tot cas és recapitalitzar els bancs, donar-los els nostres diners als bancs. Vol dir prou a que els pensionistes que ja no hi arriben a final de mes doncs continuïn tenint cada dia més dificultats per arribar a final de mes. Vol dir prou aquesta política del govern del PP, que quan en comptes de fer polítiques socials, en comptes de cobrar els més riques, el que fa, sembla ser, ara és fer lleis per reprimir les protestes, per reprimir a la gent que no està a confort. Tant des del punt de vista de lo que seria la idea aquesta de modificar la llei de vaga, com per el que fa referència a la pròpia seguretat ciutadana. La seguretat ciutadana no es garanteix amb més repressió, es garanteix amb polítiques socials i en aquests moments toquen les polítiques socials. És en aquest sentit, amb el sentit que jo crec que avui la ciutadania dona un pas més endavant i exigeix a aquest govern que deixi de ser tan feble amb els poderosos, que deixi de posar-se de genolls davant de la Comissió Europea, davant de la senyora Merkel, i atengui les necessitats dels seus conciutadans. Ha estat tota una setmana plena de manifestacions, avui Barcelona sumarà amb aquestes mobilitzacions i jo crec que el govern ha d'escoltar el carrer, ha d'escoltar la ciutadania. Per tant, avui el que volem palesar és aquesta rebel·lia de la societat civil contra una situació, contra unes polítiques d'austeritat i contra unes polítiques lliberticides que estan qüestionant el model social que havíem conquerit i que cada cop es va esdevenint més estret.